Com podeu veure, són les 7:10, me'n vaig a Castelló en el tren. Vale, anem. From Jamaica to the world, it's just love. It's just love. Bueno, ja estic dalt. Why must the children play in the street? Broken Està així el sol. baby dreams. Ara no These are veig not to everyone that you meet. Don't you worry, Vaig amb Daniel, be so clean. Daniel Maldonado. To the rainbow, Anem ja, en mitja hora estem en Castelló. I've got so much Com està, love Daniel? in my arms. No one can Ja tear toco. it apart. Ja anem a tope de power. Be the love generation. Yeah, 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 yeah. Bueno, són les 8:30 del matí i ja estem en el peatge nacional de Castelló. Come on, come on, come on, come on. Hey. Sobre la intensitat. Be the love generation. Veníem arreant-li canya Yeah, des de yeah, Figuera. yeah. Daniel és un tio fantàstic. Love generation. Daniel, com estàs? Ooh, yeah. Sí. Perquè no sé. Don't worry about a thing. Gonna be alright. Don't worry about a thing. Gonna be alright. Saps? Don't worry about a thing. Gonna be alright. Va decir així. Vamos a hacer un café. Gonna be alright. It's our Bueno, love, you know. i esta és la Facultat de Ciències Socials i Humanes. From I and I to Anem a fer everyone. l'examen. Got to help. Són les 8:30 del matí, hem arribat els primers. There's no need to Vas. cry, yeah. Got to help. Well, we got to help, yeah. Got to live that love. You know what I'm talking Estem about? al campus universitari Be the Castelló, love la generation. Valenciana. Yeah, un dia per yeah, aquí. yeah. Be the love generation. Come on, come on, come on, come on. Hey. No veurem com volia l'examen. Espera que Be the love generation. Yeah, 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 yeah. Be the love generation. Come on, come on, come on, come on, love. Be the love generation. Ooh, yeah. It's our love, you know. bueno, estem a la Facultat de Ciències Socials i Humanes de Castelló. Got to love. Dos membres. We got to love, yeah. Bueno, la suerte està echada. Crec que m'així bé. A veurem. Jo m'així prou bé. A contestar tot, a veurem el per si la setmana que ve sóc capità. Vale. Estic a l'estació de Cullera. Ara una miqueta estic en casa ja. Ha anat tot bé. Ha anat l'examen del PER, del patró d'embarcacions d'esplai, de meravella. A veurem si el dilluns que ve sóc capità. No patisques, Yolanda, tot bé. Gràcies. Adeu. Amarna es una ciudad. Creo que es Marna, creo que me suena. Amarna es una ciudad que fue destruida y trasladada porque los egipcios se dividieron en dos, los de la antigua religión y los de la nueva religión. Con el nuevo